La transformació en el sector no només és tecnològica o de processos, sinó té que vindre acompanyada per una transformació en la manera de com treballem i en el talent que tenim involucrat. Per tant, és molt important que la formació que tenim en les noves competències necessàries per fer aquesta transformació pues, tingui un enfoc totalment diferent al que tenim avui en dia. Amb això entren les entitats importants, que són entitats de formació professional, universitats, empresa i evidentment la Generalitat. Aquesta interrelació i la velocitat d'aplicació d'aquests nous models és el més important. Hi ha tres punts principals, bàsicament. El primer és com poder identificar aquestes competències del futur, en el que l'empresa hi té un paper fonamental. El segon punt és com donem resposta a aquestes competències del futur que es necessiten, i per aquí hi ha un treball conjunt molt important que hem de fer amb, tant en el sector educació, amb l'administració i des de l'empresa, per donar resposta no només als treballadors que tenen tasques que seran feines de futur, sinó aquells treballadors que el seu lloc de treball doncs, potser evolucionarà i canviarà i no estarà en un futur, i també a la joventut que està estudiant ara. I com a tercer punt, és la conscienciació de tota, de totes les persones en aquesta necessitat d'aprenentatge continu i de transformació constant. Aquest tipus de jornades són, d'alguna manera, són bastant fonamentals perquè tothom pugui dir les coses tal com són, perquè el problema que tenim en aquest país és que històricament l'educació viu d'esquenes de la indústria i de l'empresa. Llavors tenim les empreses un greu problema des de fa anys, diguem-ne, dècades, que és endèmic, que és un problema de personal qualificat. Aquest problema de personal qualificat només s'arregla acostant l'empresa, o sigui, acostant la indústria i l'empresa a les escoles. Estem convençuts que hi ha d'haver un diàleg estratègic entre administració, tot el sistema educatiu i les empreses. Les empreses han de proporcionar aquesta guia, aquesta orientació sobre cap a on van les qualificacions i les demandes que tenim com a sistema econòmic, i l'administració i el sistema educatiu han de rebre aquests inputs i posar els mitjans d'acord amb nosaltres perquè aquestes competències siguin desenvolupades.